Hola, què tal? Molt bon dia. Ja està en marxa la tercera edició de la Marató de Sant 2.0. Dissabte ja s'havien comptabilitzat més de 2.700 donacions a tot Catalunya. L'objectiu és arribar a les 7.000. Aquest any els receptors són els ambaixadors de la Marató i els encarregats de dinamitzar la campanya a les xarxes. Us ho expliquem en uns moments, abans altres temes, al sumari. El Cinema Catalunya projecta el documental No estem sols sobre els moviments socials dels darrers anys. El projecte, dirigit per Pere Joan Ventura, es basa en un guió del presentador Gran Wyoming. El Terrassa Futbol Club ha sumat la tercera derrota consecutiva. Els agrencs han perdut 6-1 al camp del Cué, al Peralada, en l'estrena de José Luis Duque a la banqueta. El programa Famílies i Escola torna avui amb un format renovat, més experts i la veu de joves i mestres. El programa s'emetrà cada dilluns a 6:45 i a 9:45 per Canal Terrassa. Fins divendres hi ha temps per donar sang i així incrementar les reserves del Banc de Sang a tot Catalunya. La Marató 2.0 ja ha començat amb la intenció de remuntar les reserves després de les festes de Nadal, el moment en el qual els estocs són més baixos. De moment, força optimisme entre els organitzadors. A Terrassa, el primer dia, divendres, ja es van registrar 127 donacions. Soc aquí gràcies a tu. M'agradaria conèixer-te. Com que no puc, com a mínim et faig arribar un missatge. Ets amor, Maria. Aquest és l'escrit que ha trobat un donant de sang en una galeta de la sort de part d'un receptor. La tercera edició de la Marató de Donants de Sang 2.0 està en marxa des de divendres. Es calcula que una de cada 5 persones necessitaran una transfusió al llarg de la seva vida. Per això, en aquesta ocasió, la Marató posa l'accent en els receptors, que es converteixen en ambaixadors de la campanya i dinamitzen l'esdeveniment a través de les xarxes socials. És el cas del terrassenc de 31 anys, Ramon Rius, hemofílic. I sobretot una mica perquè vegin algú de la contrapart i que sàpiguen que sí que realment aquestes coses arriben i que les persones que ho reben potser directament no et diran les gràcies, però que evidentment estan eternament agraïdes amb tu. Rius no és un cas aïllat. Un equip de més de 40 persones faran d'ambaixadors i ambaixadores en aquesta campanya arreu de Catalunya. Representen diferents tipus de receptors: infants, transplantats, malalts de càncer, víctimes d'accidents de trànsit i les persones que pateixen algun tipus de malaltia de la sang. Fins al 22 de gener la campanya vol aconseguir més de 7.000 donacions extra per remuntar les reserves després de les festes de Nadal, al moment en què els estocs són més baixos. Els responsables són optimistes perquè divendres a Terrassa es van registrar 127 donacions i el dissabte a tot Catalunya ja s'havien comptabilitzat 2.713. Estem contents del resultat de la difusió de la campanya i esperem que continuï així amb aquests dies que queden de marató. Fins divendres, aquí els esperem. L'edició passada es va tancar amb 8.753 donacions a tot Catalunya, a Terrassa 408. D'aquestes, 58 eren persones que donaven sang per primera vegada. Les protestes, la indignació i les lluites dels moviments socials dels darrers anys contra les retallades de l'estat del benestar i la corrupció política han quedat plasmades en un documental, No estem sols, que s'ha pogut veure aquest divendres al Cinema Catalunya. Després de la projecció s'ha fet un debat amb la presència d'un dels productors, el Gran Wyoming. Nit d'estrena al Cinema Catalunya aquest divendres al vespre. Representants municipals han donat la benvinguda a l'estrena a la ciutat de la pel·lícula No estem sols, un projecte dirigit per Pere Joan Ventura, basat en un guió del multifacètic presentador de televisió Gran Wyoming sobre els moviments socials dels darrers anys. Aquest documental és un recorregut, diguem-ne, una mica per la geografia de la indignació. Tots aquests anys, les retallades, la corrupció, i tot això ha fet que la gent sortís al carrer i, a més, sortir al carrer d'una manera quasi festiva i amb molta imaginació. I aleshores el que hem volgut és retratar tot aquest ambient, no? I ha sigut un rodatge pràcticament d'un any. Juntament amb Pere Portavell, el Gran Wyoming, també conegut com José Miguel Monzón, i que ha participat en el debat posterior a la projecció, han estat els productors del film.
El documental retrata els moviments socials que en els últims anys han anat creixent a moltes ciutats espanyoles per vehicular les protestes contra les retallades, les privatitzacions, els desnonaments o la corrupció. El treball vol donar continuïtat a l'estela del 15M i retrata la força i la imaginació dels moviments socials per denunciar la degradació de la democràcia, mostrant imatges a peu de carrer a diverses ciutats del país. Una mostra de la sensibilitat de Terrassa per acollir un cinema social de qualitat. Sobre todo es una muestra de que hemos potenciado lo no comercial y lo social, ¿no?, en esta ciudad. O sea que yo estoy muy orgulloso de que este documental se estrene aquí, porque los que venimos del mundo social y somos fans de gente como Wyoming, pues estamos encantados de que se presente en nuestro cine Cataluña. El film es va estrenar a la secció oficial del Festival de Cinema de Sant Sebastià i ja ha passat per ciutats com Barcelona, Madrid, Sevilla i València. La pel·lícula també s'ha vist a festivals de documentals d'Amsterdam i l'Havana i en diferents universitats. Després anirà a Chicago i al Festival de Drets Humans d'Austràlia. A Terrassa, amb gairebé l'aforament de la sala ple, s'ha fet taquilla inversa, de manera que en sortir els espectadors han pagat allò que han considerat oportú. Divendres, Terrassa també va acollir un debat intens sobre el model policial. Durant l'acte, la regidora de la CUP, Maria Sirvent, denunciada per 15 policies municipals, ha rebut el suport de diferents regidors de l'Ajuntament terrassenc, però també d'altres consistoris, com Sabadell o Badalona. La CUP, juntament amb Alerta Solidària i Solidaritat Antirepressiva, reuneixen més de 200 persones als Amics de les Arts en un acte de suport a la regidora Maria Sirvent, denunciada per 15 policies per unes declaracions presumptament ofensives pel cos policial fetes en el ple. La regidora de la CUP també ha comptat amb el suport d'alguns regidors de diferents formacions locals que han assistit a l'acte. En el debat hi han participat el regidor de Crida per Sabadell, Albert Boada, i l'alcaldessa de Badalona, Dolors Sabater, que han reflexionat sobre un nou model policial menys repressiu i de més protecció al ciutadà. El regidor Albert Boada ha dit que sovint la policia confon delinqüència amb desigualtat o pobresa i que el model de la majoria de ciutats és un model reactiu més que no pas preventiu. Per la seva part, l'alcaldessa de Guanyem, que va dissoldre el grup Omega, un cos més pròxim als antiavalots que no pas a la policia local, ha reflexionat que des de la recuperació de la democràcia s'han perdut moltes oportunitats per reestructurar un cos policial que ve del franquisme i que sovint està instrumentalitzat per la política. Boada i Sabater han coincidit que el cas de la denúncia a la regidora Maria Sirvent és un intent més de judicialitzar la política i atacar la diferència, els moviments socials, l'opinió i, en definitiva, la llibertat d'expressió. Unes obres d'asfaltat han obligat a tallar parcialment el trànsit al carrer Prat de la Riba des d'avui fins dijous. Hi ha dos trams afectats, d'una banda entre Doctor Pearson i el passeig 22 de juliol i d'altra entre Pius 11 i Salvador Busquets. Els treballs obliguen a desviar el recorregut dels autobusos de la línia 6. D'altra banda, al carrer Terca, a partir de la carretera de Rellinars i a l'Avinguda de les Arts, també hi ha afectacions aquest dilluns per obres d'asfaltat. En tots dos casos es permetrà el pas als veïns, mentre que la resta de ciutadans hauran de fer servir itineraris alternatius. Marxem ara fins al Museu Tèxtil, on aquest diumenge s'ha inaugurat l'exposició Tot plegat, una mostra sobre el tèxtil català. La mostra, que és itinerant, arriba del Museu d'Arenys de Mar i marxarà de la ciutat el 10 de juliol. Durant molts anys, Catalunya ha estat motor de la indústria tèxtil i ciutats com Terrassa, Premià o Arenys de Mar han destacat per la seva contribució en l'evolució d'aquesta manufactura. Museus tèxtils d'aquestes tres ciutats s'han unit per recopilar en una exposició el retrat d'una indústria que ha marcat la societat catalana. Sota el nom de Tot plegat, la mostra que s'ha inaugurat al Museu Tèxtil de Terrassa aquest diumenge arriba directament del Museu d'Arenys de Mar i marxarà de la ciutat el 10 de juliol per aterrar al Museu de Premià. Entre ells ajudem a que siguin itinerants les exposicions que creen un o dos en coproducció, i aquesta és una d'elles, no? És una d'elles que, a més, està molt arrelada a Terrassa, no solament perquè aquí hi ha el Centre de Documentació i Museu Tèxtil, sinó perquè la indústria tèxtil a Terrassa és una de les capitals, si no és la capital. L'exposició recull materials per donar a conèixer de forma precisa el desenvolupament d'un sector que va marcar el país, tant des del punt de vista social com des del punt de vista tecnològic i econòmic. Alhora, la mostra incideix en el fet que la indústria tèxtil continua formant part del sector productiu català, malgrat que sovint passi desapercebuda.
Llavors nosaltres tenim arxius de molts tipus, tenim mostraris, tenim postes en carta, tenim dissenys originals, tenim puntes, tenim estampats, tenim una varietat molt gran de patrimoni entre els tres museus. Fa molts anys que treballem junts en documentar aquestes peces, en posar-les online, en estudiar-les. La mostra està comissariada per James Duet, en coordinació amb Neus Ribas, Eulàlia Morral i Assumpta d'Angla, les tres directores dels museus que l'exhibeixen. Un cop finalitzada l'itinerància, la mostra quedarà a disposició d'altres centres que la demanin. L'associació Community Can de Terrassa vol canviar la imatge social que es té dels gossos i així reivindicar més zones de lliure circulació i esbarjo per a aquests animals de companyia. Amb aquest objectiu ha organitzat una jornada d'agility al Parc de Sant Jordi. Amb l'objectiu de reivindicar més zones de lliure circulació i noves zones d'esbarjo per als animals de companyia, l'associació Community Can ha organitzat aquest diumenge una jornada d'agility al Parc de Sant Jordi. L'exhibició ha servit per promoure la tinença responsable de gossos i donar a conèixer les capacitats d'intel·ligència i afectuositat d'aquests animals davant la tendència de molta gent de presentar-los com animals perillosos i generadors de brutícia. Fem aquest tipus d'actes perquè la gent vegi això, que els gossos són uns animals amb moltes virtuts, amb moltes capacitats i que l'únic que necessiten és que tinguin un entorn adequat i una educació que els permeti socialitzar-se adequadament. Aquesta setmana l'associació es reunirà amb l'alcalde de Terrassa per explicar-li la problemàtica amb la que es veuen cada vegada que han de treure els gossos a passejar. I és que des del col·lectiu veuen mancances en les zones de lliure circulació. Aquí a Terrassa el problema que tenim és que tenim un Pipican al Vall Paradís i diverses zones de lliure circulació per a gossos. Però no estem conformes només amb això. El que volem és les zones de lliure circulació que siguin zones d'esbarjo, ben delimitades, i que no només sigui de passeig, que puguin anar a sociabilitzar-se, puguin fer exercici. En total, un centenar de gossos amb els seus propietaris s'han acostat a l'esplanada de la Masia Freixa per participar en diverses demostracions d'obediència i ensinistrament, així com una exhibició de ball per als més peluts de la casa. Èxit de participació en la cinquena edició de la Festa de l'Oli i l'Oliva d'Ullastrell. Una novetat d'aquesta cinquena edició ha estat el concurs per determinar quin és el millor oli d'Ullastrell, que finalment s'ha atorgat al productor local Enric Simó Vigordà dels Campaners. Ullastrell ha celebrat al llarg d'aquesta setmana la cinquena Festa de l'Oli i l'Oliva. Durant tots els dies, diverses activitats han donat a conèixer la tradició productiva d'aquest bé gastronòmic. El punt culminant ha estat diumenge a la plaça de Joan Montmany, on s'ha celebrat una fira amb productes locals i on l'oli ha estat el principal protagonista. És una festa que es va començar amb la doble intenció de la projecció del poble i del producte, però també una motivació interna pels agricultors d'aquí, i que, bueno, com veieu, doncs, ha anat any rere any augmentant una mica el nombre de parades amb productors que hi participen, i enguany l'atractiu del concurs aquest que hem muntat doncs, ha sigut un al·licient més pels productors, per motivar-los a millorar el producte, i així ha estat interessant. Una de les novetats d'enguany ha estat el concurs per determinar quin és el millor oli d'Ullastrell. Dels 8 productors que s'hi han presentat, per votació popular, s'ha decidit que el millor oli d'aquest any és el d'olives arbequines del productor Enric Simó Vigordà dels Campaners. Cultura popular per ambientar la festa i visites guiades al molí han estat algunes de les activitats que han acompanyat una fira que any rere any es va consolidant i que ja mira en la projecció de futur. Moment ara per repassar l'actualitat esportiva del cap de setmana. Comencem amb el Terrassa Futbol Club, que ha sortit golejat del camp del Coer, al Peralada. José Luis Duque s'ha estrenat a la banqueta amb un 6-1, una derrota vergonyosa per la qual ja ha demanat perdó als aficionats. El Terrassa Futbol Club ha sumat la tercera derrota consecutiva, tot i que aquesta última passarà a la història. Els agrencs han perdut 6-1 al camp del Cué, al Peralada, en l'estrena de José Luis Duque a la banqueta. En els primers 17 minuts, els empordanesos ja havien encarrilat el triomf. Albert Moñino ha aprofitat una errada de Barragán per fer l'1-0 als 7 minuts. Tres més tard, Jaume Duran ha fet el segon en un xut que ha desviat Chele. I el 3-0 l'ha fet Quique Sánchez, aprofitant que el porter del Terrassa estava avançat. Aaron Bueno ha retallat distàncies abans del descans en una primera part per oblidar.
Les coses no han millorat a la represa i Xavi Ferrón, en el minut 57 i 69, ha fet pujar un 5-1 que ja ha estat irremuntable. Duque ha demanat perdó i ha llançat aquest missatge als seus jugadors. Horrible, no hemos estado a la altura. Vale, desde el principio el Peralada ha estado mucho más intenso. Se han visto demasiadas carencias defensivamente y tenemos que trabajar. O sea, no puede ser que un equipo como en una categoría que hay tanta igualdad acabe 6-1. No puede ser, es imposible. No nos pueden marcar 6 goles ni aquí ni en ningún sitio. Encajar 6 goles, está claro que algo falta, algo falla, está clarísimo. Evidentemente el partido sirve para sacar muchas conclusiones y seguramente alguna decisión habrá que tomar, evidentemente, sí, sí. No se puede, el escudo del Tarrasa hay que defenderlo mucho más. Este 6-1 hace daño a toda la ciudad, no solo al club. Ars ja ha fet del definitiu 6-1. El Terrassa ja es troba a 7 punts del play-off i a 8 del descens. Diumenge rep el Manlleu en una setmana que s'espera de nou molt moguda al club agarenc. I el club tenis Les Fonts torna a regnar emportant-se el Campionat de Catalunya d'hoquei sala en categoria masculina. El conjunt verd i blanc va derrotar el club Egara a la final. Aquest equip està integrat pels fills dels jugadors d'aquell històric del club Les Fonts, club de tenis Les Fonts, que fa 40 anys va guanyar el Campionat d'Espanya d'aquesta modalitat. L'Atlètic, guanyador d'aquest títol en els últims 7 anys, s'ha emportat la medalla de bronze. El club tenis Les Fonts ha trencat l'hegemonia de l'Atlètic al Campionat de Catalunya d'hoquei sala. En la final disputada aquest diumenge a l'Hospitalet de Llobregat, el conjunt dirigit per Roger Pablo ha derrotat el club Egara als shootouts després d'arribar-se amb empat a 3 al final del partit. El Les Fonts, integrat per jugadors de diferents equips de Terrassa, participava en aquesta edició per homenatjar aquell equip que va guanyar el Campionat d'Espanya d'aquesta modalitat fa 40 anys. De fet, molts són fills de jugadors d'aquell històric equip. Javi García, als 6 minuts, ha avançat el conjunt verd i blanc i 4 minuts més tard, Jaume Freixa anotava el 2-0. Lluís Mercader, però, ha retallat distàncies abans del descans. El Les Fonts ha tornat a agafar 2 gols d'avantatge quan Frank Dinarès, en el refús d'un penal córner, ha fet el 3-1. Els de Patricio Quinan, però, no s'han ensorrat i han empatat el partit. Mercader en transformar un estroc i Xavi Aguilar de penal han col·locat el 3-3. Als shootouts, el Les Fonts s'ha imposat per 2-1. En el darrer llançament, Josep Ferrés ha fallat després de repetir la seva acció a instàncies de la parella arbitral. Hem estructurat, diguéssim, tot el campionat basant-nos sobretot en la defensa. Pensem que si defenses bé, a les ocasions sempre a dalt acaben arribant. No posar-nos nerviosos, portar una mica el tempo del partit, que no s'accelerés molt el partit. Merecíamos ganar o empatar, sí, y bueno, siempre que llegamos a los shootouts hemos perdido. Entonces, creo que tenemos que mejorar esa parte. No es tanto, creo, la parte técnica, sino la parte de fuerza mental para este momento. Jorge de Falguera ha estat escollit millor jugador de la final. L'Atlètic, guanyador d'aquest títol als 7 últims anys, s'ha emportat la medalla de bronze en derrotar l'Atlètic 1952 per 3-2. I en categoria femenina, un júnior molt més efectiu que l'Egara s'ha proclamat nou campió català. Les santcugatenques es van imposar per 5-1. Paz Codina ha estat escollida millor jugadora de la final. El Club Deportiu Terrassa ha acabat tercer després de superar l'Atlètic per 2-0 en el partit que decidia la medalla de bronze. El júnior ha agafat el relleu de l'Atlètic i s'ha proclamat campió de Catalunya femení d'hoquei sala després de guanyar la final al Club Egara per un contundent 1-5. Les santcugatenques, doncs, tornaven a fer-se amb el títol aconseguit ara fa 2 anys. El marcador final ha estat massa avoltat, però el júnior ha tret profit de la seva major eficàcia a porteria davant d'una Egara que ha fallat els 7 penals córners. Anna Gil, aprofitant una errada defensiva de les del Pla del Bonaire, ha fet el 0-1 als 11 minuts. La mateixa jugadora, després d'una bona assistència de Jennifer Plas, ha col·locat el 0-2. Mariona Serraïma, abans del descans, ha sentenciat la final amb el tercer gol del seu equip. Marta Grau, només iniciar-se el segon temps, ha fet el 0-4. 4 minuts més tard, el júnior ampliaria les diferències mitjançant Paz Codina. Nona López Llauder ha aconseguit el gol de l'honor per l'Egara. Penso que és just que haguem guanyat, perquè a partir del minut 10 de la primera part hem pogut fer el joc que ens agrada i crec que amb certa fluïdesa i bé, i apretant a dalt i movent bé la bola, la nostra portera ha parat. Crec que en definitiva és just. Sí, de fet, ahir a la semi vam tindre molta efectivitat, vam treure 4-5 i vam marcar 3. Avui no ha estat de la nostra cara, de la nostra banda, volia dir,
i sabien el que havien de fer, però bueno, no sé, suposo que les noies també són una mica joves, sin experiència en finals i s'han posat una mica nervioses, però bueno, d'alguna manera tampoc fa falta justificar-se, sinó felicitar el júnior pel bon torneig i final. Paz Codina, del júnior, ha estat escollida millor jugadora de la final. El Club Deportiu Terrassa ha acabat tercer després de superar l'Atlètic per 2-0 en el partit que decidia la medalla de bronze. I parlem ara d'atletisme perquè la mitja marató escalfa motors de cara a la seva celebració el proper diumenge. La gran cita esportiva de la ciutat es va presentar divendres. Durant l'acte també es va presentar l'himne oficial que tindrà la mitja marató. El premi Noel Otero a persones que han contribuït a fer créixer la prova ha estat doble aquest any. L'han recollit Domingo Carbonell i Quico Carol. També s'han donat els premis del Circuit Activa. A una setmana del tret de sortida, la mitja marató de Terrassa ha escalfat motors amb la presentació oficial que ha tingut lloc a la seu del BBVA. Ha estat un acte conduït per la periodista de Canal Terrassa, Marina Tomàs, i en el que hi ha hagut diversos reconeixements. El Premi Noel Otero a persones que han contribuït a fer créixer la prova des de l'organització ha estat doble aquest any. L'han recollit Domingo Carbonell i Quico Carol. També s'han distingit els primers classificats del circuit Activat: Marc Otero, Marc Graells i Diego Muñoz en categoria masculina, i Tània Guerra, Alicia López i Lola Espinosa en femenina. El president de l'Associació Esportiva Mitja Marató de Terrassa, David Otero, ha parlat de màgia, parafrasejant l'exalcalde Pere Navarro. Fa uns anys que l'alcalde Pere Navarro se li va córrer a dir: la mitja marató és màgica. Toma ja. La nostra associació és esportiva. No és ni espiritual ni sobrenatural, però sí que és cert que cerquem allò que sembla màgic entre tots. Durant l'acte s'ha mostrat el vídeo promocional de la 17a mitja marató, protagonitzat pel corredor Carles Castillejo, que pregona les bondats del running pels carrers de Terrassa. La sorpresa de la nit ha estat, sens dubte, la presentació pública de l'himne de la mitja de Terrassa, We Run Around the World, composta per Joan Martínez Colàs i interpretada pel mateix Colàs i Laia Camps. Aquest himne sonarà a partir d'ara a tots els actes de la mitja marató. L'absentisme escolar, la gelosia, com negociar amb els fills, el sexisme o l'ús de les xarxes socials són alguns dels temes que centraran la 7a temporada del programa Famílies i Escola, produït per Canal Terrassa per a una quarantena de televisions locals. El primer capítol s'emet aquesta nit. La verdad es que a mí el primer día que vine aquí con mi madre me impresionó un poquito. Quan un jove diu no vull continuar estudiant, l'hem d'escoltar el per què no. Educar és una aventura apassionant que no escapa de dificultats. Pares i mestres han d'afrontar sovint situacions per les quals se senten poc preparats i en aquest sentit conèixer experiències ja viscudes a casa i a l'aula pot ser una crossa valuosa per tirar endavant. Aquest és l'esperit de Famílies i Escola, el programa d'educació de referència de televisions i ràdios locals que torna a l'antena a partir d'aquest dilluns amb un format renovat, més experts i la veu de joves i mestres que sumen el seu testimoni al de famílies d'entorns socioeconòmics diversos. Famílies i Escola és una producció fruit de la col·laboració entre l'Àrea de Cultura, Educació i Esports de la Diputació de Barcelona, la Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes i la xarxa de comunicació local realitzada per Canal Terrassa. L'absentisme escolar, la gelosia, com negociar amb els fills, el sexisme, la moda i el consumisme o l'ús de les xarxes socials són alguns dels ítems que centraran els 13 capítols de la 7a temporada. El programa es podrà veure cada dilluns a 6:45 de la tarda i a 21:45 del vespre per Canal Terrassa. Corten, por favor. Sabíeu que el 40% dels joves no graduen? Al Famílies i Escola us ho expliquem.
Doncs amb aquest apunt sobre aquest nou programa que comencem a emetre aquesta nit aquí a Canal Terrassa i a la xarxa de televisions locals, acomiadem l'informatiu migdia. Gràcies per la vostra atenció i ja sabeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, especialment Facebook i Twitter. Que vagi molt bé. Fins demà.